Guillem Morro, Porreres, 1947, és dur, contundent, d'idees clares i profundes, expressades amb tota claredat, sense pèls a la llengua. Hom se l'imagina com els seus admirats agermanats. Més encara, hom podria dir que és un agermanat fora de temps, almenys cronològic, no circumstancial. La història és la matèria més manipulada que hi ha hagut sempre. La història normalment l'han escrit els guanyadors. Això no permet conèixer les lluites dels nostres avantpassats, els sentiments, les ideologies, perquè, clar, els que guanyen escriuen la història de manera que la seva manera d'entendre el món i els seus interessos personals i econòmics estiguin d'alguna manera disfressats. I això fa que, per exemple, a Mallorca és curiosíssim, perquè la nostra identitat la representen, perdoneu, no ho dic en to ofensiu, dues monges, Sor Tomassa i Sor Francinaina, i aquí tenim uns herois, com en Lluís de Bellviure, com en Simó Ballester, o com en Joanot Colom, que van ser homes que deixaren la pell, foren esquarterats per millorar les condicions de vida del poble mallorquí. I aquests han estat marginats perquè, clar, el que ells pretenien millorar la situació econòmica i financera dels mallorquins, això anava en contra dels poderosos i dels privilegiats. I aquests van ser els que van guanyar amb l'ajuda impagable del rei o de l'emperador. Pensistes, el que és vergonyós a Mallorca, vull recordar un fet. Quan fa 3 o 4 anys els castellans van celebrar los comuneros, el rei d'Espanya hi va anar allà, en aquesta celebració. I nosaltres tenim una riquesa, en aquest sentit, immensa, perquè, anem a veure, no hem d'entendre que és una ideologia més interessant depenent de l'extensió del territori on se produeix aquesta ideologia. A veure si m'explico. Mallorca, territorialment és petita, però ha tingut uns homes i unes dones i unes persones que han lluitat fins al final per millorar la sort del poble. I això és així, i és innegable, és innegable. Jo he donat 3 noms, però llavors n'hi ha molt més que han quedat a l'oblit. Per tant, la història és importantíssima per poder destriar el gra de la palla. La palla és el que han escampat els guanyadors. El gra és el que desconeixem o coneixem poc i és el que realment té la virtut de que tenim uns avantpassats que caldria honorar. Ja fa anys que ens coneixem, amb en Guillem. Vivia a una zona històrica del Camí de Jardí, de Portol, l'antiga cabanassa de Por Hortula. Avui és coneguda pels antiguns, segons es miri, escoscolls. Al seu moment fou col·laborador de la revista Por Hortula i encara que ara visqui a Santanyí, als marratxiners no li agrairem mai prou la penyora que ens ha llegat. Una història del marratxí medieval, possiblement insuperable. Reproduïm de la crònica del Dineret. Al menjador, en Guillem continua parlant, el grup continua dialogant, jo continuo escoltant, crec que meravellada de tanta claredat, i és que en Guillem parla clar. De tant en tant demana disculpes per aquest fet, per parlar clar del que pensa, i jo m'estrany perquè a mi em sembla un gran mèrit fer-ho. En Guillem s'expressa amb agudesa es parli del que es parli, de religió, de política, de Mallorca. En Guillem comparteix importants personatges històrics que varen lluitar a favor del poble i es remunta als segles XIV, XV, XVI. Es comunica amb facilitat, sens dubte sap del que parla, tenim una història tan meritòria i rica com qualsevol país del món. Sona talment un clam que reclama l'orgull particular de ser qui és i convida a fer el mateix als demés. Aquesta diada a mi em va suposar una trobada molt interessant, creativa i interessant. Dic creativa perquè jo no conec que altra organització, associació o persona
hagi fet una cosa així. Aquesta diada va permetre que ens coneguéssim una sèrie de personatges vinculats en el món de la cultura, que tal vegada alguns els coneixíem més d'imatge i tal, però no personalment. Jo crec que una diada com aquesta s'hauria de promocionar més, perquè és necessària a Mallorca que la gent que estima un poc la cultura mallorquina se trobi i d'aquesta manera se puguin aconseguir llaços d'amistat i també capacitats i ocasions i oportunitats per crear un ambient cultural que bona falta mos fa el temps que vivim. Per tant, jo opino i apost perquè aquestes diades se segueixin, se multipliquin i agraeix a la persona que ha tingut la imaginació, la vocació i la capacitat d'organitzar-ho el que ha fet. Per mi crec que és molt interessant trobar-te amb llibreters, amb historiadors, amb altra gent pensadora, que no és escriptors, etc. I això és el que ens fa falta a la Mallorca d'avui. A la Mallorca d'avui, que la nostra cultura està desapareixent per falta precisament d'iniciatives com aquesta. Aquests personatges són un esdeveniment molt interessant perquè trobes gent estimadora de la cultura mallorquina o catalana i permet que persones que tu no coneixies, que tenen altres oficis, que tenen altres maneres de sobreviure, però que ens uneix una cosa comuna, que és no oblidar d'on venim i, per tant, potenciar la nostra cultura entre personatges més o menys coneguts o no tan coneguts. Això és el de menys, si són més o menys coneguts. L'important és fer una reunió, aconseguir organitzar i reunir gent que estima la cultura, i tot això sempre dona un al·licient molt important, moral, cultural i en el nivell que vulgueu. És important no oblidar d'on venim, el que hem heredat dels nostres avantpassats, per exemple, la mateixa llengua i la nostra història. I, per tant, aquests dinerets en personatge és una ocasió magnífica per poder entrar en contacte amb persones que tu coneixies més o menys, però dic més o menys, i per tant això permet que més endavant se puguin crear instruments en gent coneguda, que tu has conegut del dineret, instruments de potenciació de la nostra cultura, de la nostra llengua i de la nostra identitat.